Soc la Montse i us llegiré un fragment de la bogeria de Narcís Oller. Quan jo el vaig conèixer ja feia parlar d'ell. Encara me'n recordo. Érem a mig curs del 67. Ell seguia els estudis de perit agrònom per millor portar-se hisendes. Jo estudiava el dret civil. L'Armengol, el meu adlàtere, va venir com cada vespre a la dispesa per anar a d'un tom en havent sopat. I com que la nit abans hi havia hagut escopetades a la Rambla, i tal com anava al poble es podien repetir, ell que és en el carrer em diu: «Saps on podríem passar la vella? Al Cafè de les Delícies. Sé que hi torna a anar en Daniel Serrallonga, a qui desitges conèixer, i si és te'l presentaré. Només et demano que si et diu alguna, t'aguantis el riure i el deixis per mi, que amb mi no s'enfada. Jo amb el camelo, com ara diuen, i ell no el coneix». «Apa, doncs, ja estem anant-hi», vaig fer jo, més content que si em convidés al Romea, on en aquell temps el gran Fontova em feia plorar de riure.